alguns ja sabeu, l'obra ha tingut un pressupost inicial de 1,8 milions d'euros assumits per la Diputació de Barcelona, amb una inversió històrica pel nostre municipi, i 30.000 euros que ha assumit l'Ajuntament de Castellbell i el Vilar, i ha permès ampliar aquesta infraestructura en tot un tram de 310 metres que travessa el riu Llobregat. Amb l'ampliació del Pont Nou, que inaugurem avui, es dobla l'amplada històrica de la via i es guanya un espai propi per a vianants i ciclistes que millorarà l'accessibilitat i la connexió entre ambdós costats de la llera del riu Llobregat. A més, la remodelació del pont ha permès la col·locació de barreres de contenció, la instal·lació d'un mur de 20 centímetres de formigó i una barana metàl·lica de protecció per a vianants i ciclistes, i finalment també s'ha aprofitat per millorar la corba d'accés al pont des de la banda nord. L'estructura històrica del pont s'ha mantingut amb la tipologia d'arcs múltiples amb voltes de formigó suportades per piles també de formigó i revestides de pedra de gres. Per últim, s'ha renovat la il·luminació del pont amb tecnologia LED i adaptada a la normativa actual, tant pels carrils de circulació de vehicles com pel pas peatonal i de bicicletes. En primer lloc, a la Diputació de Barcelona, que dona un suport absolutament imprescindible als municipis com els nostres i els de tota la província de Barcelona, que sense el seu suport econòmic, tècnic i administratiu no faríem gran part de les coses que fem. Volem agrair l'enorme paciència i comprensió que ha tingut el veïnat, els comerços, les empreses i la restauració del nostre municipi, que han vist afectat el dia a dia de les seves vides quotidianes i dels seus negocis. Gràcies. Volem agrair també la paciència tant dels usuaris dels autobusos de transport públic com de transport escolar que durant uns mesos, quan el pont ha estat tallat integralment, han viscut desajustos en els seus horaris de mobilitat habituals. En aquest punt també vull agrair a les dues empreses de taxis per la bona feina que han desenvolupat tot aquest temps i la seva bona predisposició en el servei de taxi llançador. També gràcies. També volem afegir un profund agraïment al veïnat del barri del Borès per la seva paciència i comprensió per tot el temps de convivència amb les incomoditats d'una obra d'aquestes dimensions, amb les molèsties habituals per sorolls, per aparcar i per la pols generada, etc. Volem fer explícit i públic el nostre més sincer i profund agraïment als diferents equips de govern que ens han precedit en la tasca de fer seguiment i d'empènyer amb perseverança i constància a la Diputació de Barcelona perquè tècnica i econòmicament encapçalés una inversió i una obra d'aquesta magnitud. Gràcies. És un pont sobre el riu Llobregat, que és un dels grans rius que tenim a les conques internes catalanes, d'un gran enginyer de Melcior de Palau, que no és famós per les seves obres. Aquesta deu ser de les més importants que va fer. És més conegut com a planificador, que va ser l'enginyer que, quan era director de la Direcció General de Camins Veïnals de la Diputació de Barcelona, va impulsar el primer pla de carreteres de la demarcació. De fet, el 90% de les carreteres que són avui en dia carreteres és perquè Melcior de Palau les va incorporar, entre elles aquesta, al seu pla de carreteres. Era un enginyer planificador que va acabar treballant a Madrid i que també una de les coses per la que és més conegut és perquè va arribar a ser acadèmic de la llengua. És a dir, és poeta, va traduir moltes obres, per exemple, de Jacint Verdaguer. Era un enginyer, però un enginyer humanista, que en aquells moments n'hi havia pocs, però n'hi havia més dels que no pas hi ha avui en dia. O sigui, que és un pont que d'alguna manera té pare. La majoria dels ponts, realment, els enginyers tendeixen bastant a l'anonimat i no saps, realment costa molt saber qui el va construir. En aquest cas, té un enginyer conegut que va enfrontar-se al problema de creuar el Llobregat en un pont nou i jo crec que no arribava a tenir 40 anys ell quan va fer el projecte. Era un repte realment important. És una tipologia de pont que realment, per la seva conformació amb arcs que tampoc tenen molta llum, molta distància entre pilars, són ponts que tenen molta resistència disponible. És a dir, resisteixen bastant més de la càrrega que tenia abans de ser enxamplat. Per tant, és un pont en el que pots plantejar-te
per la seva resistència, passar d'un pont de 6 metres a un pont de 10-30 com el que teniu ara, que és pràcticament doblar l'amplada. Els objectius de l'obra eren millorar la seguretat, com tot el que fem, com primer objectiu. Abans hi havia un espai disponible per creuar-se el trànsit de 5,4 metres, i ara jo crec que deu ser alguna més de 6, no tinc la dada, però ara et creues amb comoditat. I a més teniu tot l'amplada disponible de vorera i carril bici que s'ha incorporat a l'estructura. Avui al final estem aquí perquè les coses passen i per tant les coses passen perquè hi ha persones que fa que passin. No? I com molt bé deia l'alcalde, primer de tot s'ha d'agrair a tota aquesta gent que durant tants anys heu lluitat, heu treballat i heu insistit en que el pont es millorés i en que la Diputació de Barcelona fes aquesta inversió que al final també hi creia i per tant això a dia d'avui és possible. No? Per tant, agrair aquesta tasca i això ens ajuda a entendre que el que fem la gent que estem a les institucions, el que fem la gent que estem a la política, són coses útils i per això hem de fer política. Perquè sentir-nos útils i que siguem útils per la gent, pels veïns, per tots aquests quasi 2 milions de persones que hi passen, etc., és el que dona sentit a que institucions com la Diputació de Barcelona, doncs avui estiguem aquí, treballem per aquestes inversions i perquè això segueixi creixent. Com bé deies, alcalde, la Diputació, en aquest cas, a nosaltres ens toca garantir, mantenir i millorar aquests 1.500 quilòmetres de carreteres que tenim a tota la demarcació de Barcelona, però a dia d'avui, gràcies a la Diputació de Barcelona, i t'ho agraeixo, i a més, com a alcalde també sé que és així, gràcies a la Diputació de Barcelona, els municipis funcionem i fins i tot el territori se l'escolta, no? I prova de que se l'escolta, doncs, abans ho comentàvem, no? Crec que és la tercera vegada que en un any ens veiem, això també vol dir que l'alcalde fa la feina i per tant que també segueix apretant a la Diputació de Barcelona perquè seguim ajudant.